Estos són els aplaudiments de tot un poble orgullós. Aplaudiments que durant setmanes han omplit els nostres carrers buits per a cridar un immens gràcies. Gràcies a qui ens cuida sense mirar quants diners portem en la butxaca. Gràcies a qui ens cura quan ens afecta la malaltia, sense importar d'on venim. Gràcies a qui ens ajuda a educar les nostres filles i fills, a pesar de totes les dificultats. I estos són els aplaudiments de la dreta quan van retallar més de 1.000 milions el pressupost d'hospitals i col·legis. Quan van tirar al carrer més de 10.000 doctores i infermers mentre omplien les butxaques als seus amiguets. Quan el bipartidisme va decidir que era més important rescatar la banca abans que la salut de les persones o l'educació dels més joves. Quan aproven els pressupostos que ens discriminen per ser valencianes i valencians. Ara que els carrers van trencant el silenci, quins aplaudiments ens trauran d'esta crisi? Els aplaudiments dels qui sempre salven els diners d'uns pocs? O els aplaudiments als qui ens salven la vida a tots i totes? Nosaltres ho tenim clar. Ara, les persones primer.